El propi Tribunal Constitucional no obliga a una restricció a l'àmbit competencial. És a dir, la sentència del Tribunal Constitucional parla de cualesquiera cuestiones que es pugui consultar en els ciutadans. És a dir, en la mesura que és consultes, i per tant no estem parlant de referèndums vinculants, no té sentit limitar-ho a l'àmbit competencial. I la pròpia sentència del Tribunal Constitucional permet que siguin cualesquiera cuestiones. És a dir, que en aquest sentit nosaltres creiem que s'està la Generalitat imposant una restricció en la capacitat de convocar consultes que ni tan sols li demana el Tribunal Constitucional. Una vegada aprovat la llei de consultes populars, doncs s'obrirà unes noves possibilitats en el nostre país per poder convocar aquestes consultes. Si és en la línia que nosaltres defensem, es podria convocar una consulta sobre la independència, per exemple, o es podria convocar una consulta sobre un model de concert econòmic. Si no s'aprova en la línia que nosaltres estem plantejant, queda constrenyit totalment l'àmbit en el que es poden preguntar les consultes en el nostre país. Perquè no és a favor de crear llocs de treball, sinó per destruir-los, i perquè és una reforma laboral que va cap a la centralització, cap al centralisme de la negociació col·lectiva, va cap a orientar una economia en el sector serveis i no a un sector industrial exportador amb llocs de treball de qualitat. Per aquestes dues raons ens hi hem oposat. Respecte a la vaga general, l'executiva aquest dimecres ho discutirà.